Bon dia. Ja són 5 els operaris morts per l'enfonsament del pont d'accés al túnel de les dues Valires d'Andorra. Aquesta matinada els equips de rescat han recuperat d'entre la ferralla el cos sense vida d'un dels treballadors i també un altre operari que havia quedat atrapat entre la runa i que ha estat traslladat en estat molt crític a l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell. Poc després també ha mort. Així doncs, el balanç d'aquest enfonsament és de 5 morts i de 6 ferits, 5 d'ells ingressats a l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell i un altre a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Eren prop de les 12 del migdia quan s'ha produït l'esfondrament a la boca oest del túnel que d'unir la Vall de Massana i Encamp. A part de les víctimes mortals, hi ha 6 ferits sense que es temi per la seva vida. Entre els familiars hi ha hagut certa incertesa durant les primeres hores. Escuchamos por en campo, fomos a comprar y un señor nos comentó que tenía caído esta obra. Entonces, claro, comuniqué a mi hermana a ver si realmente su marido estaba a trabajar. Y me dijo que estaba debajo de los ejos. Ahora estamos esperando a ver si nos dicen alguna solución o algo. En la obra tenía solo a mi marido porque mi cuñado hoy no fue a trabajar. Tenía que ir a buscar a su familia. Y lo que sé, me llamó a las 11:30 que en mitad de la puente se había caído, pero que él estaba bien, que no le había pasado nada a él. L'accident ha passat quan els operaris estaven omplint de formigó l'estructura del túnel. Segons el govern andorrà, eren tasques que no revestien una especial dificultat i encara no se'n saben les causes. D'un accident d'aquestes característiques, segur que s'han de seguir expedients de diversa índole, administratiu i governatiu, que és el que ens correspon a nosaltres, i judicial, amb les eventuals conseqüències de responsabilitat civil i de responsabilitat penal, si n'hi ha. Tant el govern català com el govern espanyol ja s'han posat en contacte amb el govern d'Andorra per oferir-los ajuda. De moment, però, el cap del govern andorrà, Jaume Bartomeu, ha dit que disposen dels mitjans necessaris per dur a terme les tasques de rescat. Gemma Aragall, TV3, Andorra la Vella.